Catalunya Ràdio. Les notícies de les 12. Hola, bon dia. Avui estem aquí amb el butlletí de notícies de Catalunya Ràdio i us passaré amb la meva informació. Hazte oír. L'autocar de l'organització Ultra Hazte oír continua el seu perible fora de Catalunya, després d'haver hagut de marxar ahir abans d'hora de Barcelona, on un grup de persones li van barrar el pas quan entrava a la capital catalana per la Diagonal. Ara us passarem a la Anna. Gràcies, Pau. La meva informació és: el govern proposa un segon túnel ferroviari a Collserola per reduir en un quart d'hora les connexions entre Barcelona i el Vallès a través de ferrocarrils de la Generalitat. Ara us parlarà Cristian. Gràcies, Anna. El president Torra no haurà de tornar a sortir a l'estranger sense escortar, com va passar fa 2 setmanes quan el govern de Pedro Sánchez li va prohibir que en pogués dur en un viatge a Brussel·les. Ara us passaré a la Carla. Gràcies, Cristian. Atur. A les portes del 8 de març, les dades de l'atur registrat al mes de febrer evidencien que les dones tenen més problemes que els homes per trobar feina. Ara us passaré a en Jan. Gràcies, Carla. El president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, ha decidit avançar les eleccions del País Valencià. Ara continuarà el Lobo. Moltes gràcies, Jan. Mor als 52 anys l'actor Luke Perry, que s'havia fet famós per la sèrie Sensación de Vivir, i ara acabarà en pau. Bueno, doncs fins aquí el butlletí de Catalunya Ràdio. Espero que us hagi agradat i fins una altra. Fins aquí les notícies.